El Green Tray és un bioreactor d'immersió temporal que és una eina desenvolupada per a reduir els costos de mà d'obra en la manipulació en condicions estèrils de material vegetal. Aquesta és una invenció d'aquest grup de recerca i està patentada per l'IRTA. El cultiu in vitro es fa tradicionalment a dins de recipients com aquests, o reciclables o d'un sol ús, que són estèrils per dintre i tenen una gelatina on hi ha els nutrients, les hormones per poder fer això. I llavors, què passa aquí? Doncs que necessitem treure això en condicions estèrils i posar-ho dintre d'aquí periòdicament. D'un en podem fer 3 o 4 i així s'escala la producció de planta, lliure de contaminacions de microorganismes. Pensem que per manipular això pots estar fàcilment un quart d'hora per treure cada un d'aquests, posar-lo sobre de la superfície de tall, tallar-lo i tornar a posar-ho a dins. En canvi, amb el Green Tray el que fas és que aquesta extracció ja no calen pinces, perquè el sistema et permet extraure el material vegetal, treure'l cap a fora i la tapa arrastre la superfície de cultiu, no necessites cap pinça per treure'l. I per tallar-lo tampoc no necessitaràs cap bisturí, perquè el tallar, com que es podrà inclinar, podrem tallar-ho a unes tisores i caurà sobre una altra superfície. La resta del material vegetal que estarà en cultiu aquí en aquesta superfície tornarà a entrar dintre i tornarà a entrar en cultiu. En aquest sistema, l'altra cosa és que la pressió es pot generar dins d'aquest recipient, la pressió per moure el líquid, i la depressió també es pot generar aquí dins d'aquest recipient. Un recipient tancat com aquest, el CO2 que hi ha a l'atmosfera s'esgota al cap d'unes hores de tenir llum. Llavors, com l'introduïm, el CO2 aquí? És de forma passiva. En canvi, aquí, el fet que hi hagi una aireació a demanda entre cada quart d'hora o cada mitja hora, quan tu vulguis, renova el CO2, la planta continua absorbint per fixació, per fotosíntesi, el CO2 i creix d'una forma més natural. El fet que tu puguis aportar CO2 a dins del recipient quan vulguis fa que la planta pugui créixer en condicions molt similars a les naturals. I llavors construeix la seva estructura com a planta com ho fa fora. A fora també agafa nutrients del terra. Té humitat al terra, aquí també. Al carrer té el CO2, que és el carboni, per fer la seva estructura a les parets cel·lulars i créixer. Aquí, el carboni majoritàriament és del sucre. Aquí, el sucre pot estar substituït per la mateixa atmosfera que té a fora. Llavors, és molt més similar els resultats que tinguem aquí, amb el Green Tray, amb els que tindríem a fora, en camp, que el que tinguem aquí amb sucre. Llavors, l'aplicació d'això amb recerca és més fiable. El que queda com original d'aquest sistema és el disseny d'aquestes peces de plàstic que aquí, com a prototip, estan produïdes per impressió en 3D. I el conjunt aguanta la temperatura d'esterilització, que són 120 graus, durant mitja hora o 3/4, el que faci falta. Qui es pot beneficiar d'això són les empreses de propagació de planta, totes, hi ha a nivell mundial moltes empreses de propagació de planta, que propaguen 20 milions de portaempelts, de fruites, de flors. La següent aplicació és la recerca. Això és una eina per recerca. El fet de poder tenir aquí aïllat de l'entorn, saber quin és el microorganisme que hi ha i que està sol en contacte amb la planta, ens permet saber si la planta és o no tolerant. El fet de fer un tractament previ sobre la planta amb la hipòtesi que la prevé d'una infecció d'un segon microorganisme que és un patogen, això ho podem fer molt bé aquí. Obrim el recipient, tractem les plantes amb el primer, amb el que exerceix un control biològic, i el següent, al cap d'un temps, és amb el patogen.
i veiem si hi ha o no resultats de protecció. És molt més similar els resultats que tinguem aquí, amb el Green Tray, amb els que tindríem a fora, en camp, que el que tinguem aquí amb sucre. Llavors, l'aplicació d'això amb recerca és més fiable. És a dir, dos mons, el món comercial de la producció de planta i el món de la recerca.